Benvinguts al TRAC 2 d'usuaris novells. Em dic Núria Nadal i seré la presentadora d'aquesta tarda. La xerrada d'ara es diu e-commerce que munto i farem un repàs dels models de negoci per comerç electrònic que es poden implementar a través de WordPress. I aquesta xerrada ens la farà la Maria Otero Soler, que la Maria és informàtica de formació, però marketingiana d'ofici. La pandèmia li va donar una nova vida freelance entre les muntanyes, després d'estar massa anys en un ambient més aviat corporatiu. Ara mateix pot fer màrqueting digital i veure vaques cada dia a la millor comarca de Catalunya. Això sí, hi ha un petit inconvenient. Troba a faltar els Starbucks, el Dia dels Trastos i la Meetup de Barcelona, que és l'única cosa que troba a faltar enmig de les muntanyes. Sí. Moltíssimes gràcies, Maria, i endavant. Gràcies, Núria. En aquesta ponència us vull parlar de models de negoci, com ens ha dit la Núria. I prèviament vull fer una miqueta de repàs històric sobre què és el comerç electrònic i com va sorgir. Tot i que pensem que és una cosa molt novedosa, ja hem començat a picar pedra des de fa molt de temps. El 1914, Western Union va llançar la seva primera targeta de crèdit, que era una mica com un favor a aquells clients preferents que els deia, mira, tu tens això, pots anar a les botigues i és una acreditació que tens diners. Això ja és un primer pas per poder fer pagaments aplaçats, que va acabar facilitant que es fessin compres telefòniques, compres per catàleg. No és comerç electrònic això, però ens hi acostem. Fem un incís a la dècada dels 90, perquè és quan comencen a sorgir plataformes com eBay, Amazon i sobretot neix PayPal, que ja ens ofereix un sistema de pagament amb certes garanties i seguretat. Aquests serien una mica els precursors d'aquest comerç no electrònic, però sí remot, que tots tenim presents, que era això, els anuncis de la teletienda, la venda per catàleg, el círculo de lectores, és una mica remot. La dècada dels 2000 ja és quan apareix també Google Checkout, comencen a augmentar les vendes online perquè apareixen les webs i es comencen a implementar botigues electròniques. I l'any 2020 arriba la Covid i això suposa el boom ja del comerç electrònic. Heu de pensar que el 2019 la confiança en el comerç electrònic era, m'he fet la xuleta, del 65%, i un cop passada la pandèmia, aquesta confiança va passar fins al 70,3%. O sigui, són 5 punts de confiança en comprar online. Però ben bé què és el comerç electrònic, perquè ara hem fet una mica de repàs històric i hem de tenir clar que el comerç electrònic és un sistema automatitzat a través d'una pàgina web. És a dir, tenim un catàleg, però no només un catàleg, sinó una transacció electrònica, el pagament, el fet d'agafar els productes, ficar-los a la cistella de la compra i fer el pagament ha de ser tot remotament, si no, no és comerç electrònic. Però... El comerç electrònic, per tant, no és una web d'informació, no és venda a través de xarxes socials, aquests perfils que hi ha d'Instagram de que venen qualsevol cosa, cosmètics, roba sobretot, comandes per missatge directe. Això no és comerç electrònic i tampoc és una web catàleg. Per tenir-ho clar, la web del Lidl, la secció d'alimentació, no és comerç electrònic perquè no pots fer la compra online i en canvi la del dia sí que ho és. És molt senzilla aquesta diferència. Aquí. Quin tipus de comerç electrònic podem construir segons els participants? Hi ha el business to business, que seria d'un majorista a un minorista, és a dir, tu vols muntar una botiga online, doncs contactes amb un fabricant que et passa els seus productes i tu els vens, en aquest sentit,
La teva relació amb el fabricant és un business to business i la teva relació amb el consumidor és un business to consumer, de l'empresari al consumidor. Ja són les botigues minoristes o és ja la transacció fins al client final. Un consumidor a consumidor és una plataforma com Vinted o Wallapop en el que hi ha, la transacció econòmica es fa entre els consumidors. Aquestes dues plataformes al final s'han desenvolupat més en una aplicació mòbil, però no deixa de ser comerç electrònic. Com surt guanyant aquí l'empresa? Doncs a través de comissions o serveis addicionals, com patrocinis, patrocinar el producte. I el consumer to business, això és, la transacció l'està fent el consumidor cap a l'empresa. Això ho veurem en sistemes d'afiliació o sistemes de, afiliació, que tu li estàs oferint com a consumidor els teus serveis a una empresa. És com al revés, però actualment es porta bastant i també ho podem muntar amb WordPress. La pregunta del milió és com podem fer diners a internet. Això és el que ens preguntem tots i és el que estem intentant aconseguir. Aquí us deixo algunes idees, que és fer un infoproducte, fer màrqueting d'afiliació, com us he dit, oferir els teus serveis professionals, un sistema as a software, software as a service, perdó, muntar un e-commerce, una botiga online, fer publicitat online, ser una influencer o muntar un lloc de subscripcions. Però, com estem parlant de WordPress i de muntar una botiga online, parlarem del màrqueting d'afiliació, del e-commerce i dropshipping, que va tot una mica lligat. Aleshores, ara parlarem d'aquests quatre models, aquestes quatre webs que podríem muntar. Podríem muntar una botiga tradicional, una botiga dropshipping, que és una miqueta diferent, un marketplace o el nínxol SEO, que és el que hem comentat abans d'un sistema customer to business. La botiga online. Podem muntar una botiga multimarca, tu contactes amb totes les marques que vulguis. Pots muntar una botiga de roba tenint diferents productes o si ets ja un fabricant, un productor, pots muntar una botiga online de marca pròpia. Necessitem, d'una banda, proveïdors, poden ser externs o pots ser tu mateix, i un plugin per WordPress, que pot ser, WooCommerce és el més conegut, és el més implantat i potser és el més fiable. Com és una cosa més genèrica, anem directament als que els hi podem treure una mica més de suc. El dropshipping, per si no ho coneixeu, com és aquest sistema, és un sistema d'intermediació en el que tu, com a botiga, estàs oferint els serveis a un client, a un minorista, des d'un fabricant, però per tu no passa el producte. És a dir, tu montes una web, el client et compra tu i tu fas la comanda directament al proveïdor. El proveïdor és directament qui envia aquest producte al consumidor final. Necessitem un proveïdor. Actualment hi ha molta gent que està oferint serveis de dropshipping. Aquí us en deixo alguns que són més genèrics. BigBuy és molt genèric, Inuk és més tecnològic i Bidropi és de moda. La veritat és que ofereixen bastant marge de comissió també i al final sempre podeu posar el preu que vulgueu. Necessiteu també el plugin, que seria de WooCommerce, i l'ideal seria un sistema d'enllaç que ho automatitzés. La majoria de serveis que ofereixen dropshipping, com per exemple aquest és de BigBuy, ja ofereix un sistema d'enllaç que automatitza els stocks i tot el catàleg que vosaltres vulgueu implementar. Els avantatges del dropshipping és que no teniu problemes d'estoc perquè no passa per vosaltres, no heu de comprar l'estoc per avançat i fer una inversió, tampoc teniu problemes de magatzem perquè vosaltres no toqueu el producte per res i no teniu problemes de logística, no heu de quadrar els enviaments perquè de tot això ja s'encarrega el proveïdor. Això sí, és important que la gestió sigui molt àgil
perquè al final és un dels trets diferencials que podeu tenir, és molt important fer SEO i tenir en compte la competència. I aquests dos últims punts van molt lligats perquè de la mateixa manera que tu pots fer una botiga de dropshipping amb Big Buy, perquè el teníem d'exemple, doncs el teu amic del costat també ho pots fer. I tu també, i tothom. Aleshores, realment tens molta competència i has de treballar molt el SEO, perquè si no hi ha... Bueno, hola, tinc un dubte respecte, perquè el client realment és el que ha contactat tu, no? I tu ofereixes el producte, no? Però la meva pregunta és, a nivell de responsabilitat, és a dir, imagina't que el client demana un producte, que el teu proveïdor no el té o el que sigui, tu has d'actuar com a responsable legal o si, bueno, no sé si el producte està fent malbé o el que sigui, bueno, no sé si tu tens algun tipus de responsabilitat en aquest sentit o es delega totalment en el proveïdor o com funcionaria en aquest cas? Generalment es delega en el proveïdor. De totes maneres, això a l'hora de... Tot això funciona, tu et dones d'alta la pàgina, si vols, i ja configures les coses, pots pujar els productes manualment o no, i aleshores seria mirar quines condicions tenen. Normalment, com no passa per tu, al final, en realitat, tu ets un comissionista, només que el model és aquest de que no és ben bé una afiliació, estàs fent una venda. Llavors no tindries cap responsabilitat, bueno, cap responsabilitat. Realment no, de totes maneres és important mirar les condicions contractuals, però realment no. Per exemple, jo he posat proveïdors de dropshipping que no són d'aliments, però també n'hi ha, i també n'hi ha farmacèutics. Clar, tot això, ells tenen uns permisos aquí de la Generalitat que tu pues, no faràs. Sí, sí. Vale, però bueno, és millor que miris abans lo... Vale, gràcies. Sí, és relatiu a el que preguntava. Per tant, la factura qui la fa? Realment, quan fas una compra, qui fa la factura, el proveïdor o la botiga online? La fas normalment, tu fas la venda directa al client i aleshores el proveïdor a tu et factura amb un altre preu. Els enviaments del proveïdor al client s'acostumen a fer com a marca blanca, sense una albarada amb la seva marca. Surt d'un magatzem central, per dir-ho d'alguna manera. Si anem a un altre sistema, un altre model de negoci online, tenim el marketplace. El marketplace, per dir-ho d'alguna manera, és una botiga de botigues. Hi ha molts venedors i esperem que molts compradors. Aleshores, aquí trobem productes de moltes marques diferents. Un exemple claríssim de marketplace arxiconegut és Amazon. Amazon hi ha molts botiguers. Després, Fnac també té una secció de marketplace i MediaMarket també. Hi ha moltes comarques petites que estan començant a fer marketplaces des d'institucions. Per fer un marketplace necessitem proveïdors, que això sembla fàcil de trobar, però al final no ho és tant. I un plugin que sigui multivenedor. No ho he posat, però també necessitem WooCommerce, perquè WooCommerce al final és com la base de la botiga a WordPress. Dokkan és un plugin que és el que tinc més tractat i està força bé. Et permet fer diversos comptes de botiguers, enllaçar-los al seu sistema de pagament i cadascú té com la seva parcel·la dins de WooCommerce. Aquesta és la part com del panell de control de Dokkan, on podeu veure que tenim unes estadístiques que realment estan molt bé i, a part, cada botiga té un accés al control del seu catàleg i de les seves vendes. Aquí tenim un altre exemple de com és el panel del venedor de Dokkan amb les botigues, que ja també tenen accés a les estadístiques i accés a la gestió del seu catàleg. I com a administradors amb aquest plugin
Tenim, bueno, podem veure també les estadístiques que dèiem. Aquesta seria una visió de com queda des del visitant que vol fer la comanda i aquesta seria la visió des de l'administració. Hi ha una cosa, i ara us ensenyaré millor, bueno, aquí veieu que es pot configurar el mètode de pagament perquè directament vagi al seu compte i hi ha l'opció de poder establir un sistema de comissions, perquè si tu montes un marketplace perquè les botigues guanyin diners, tu també vols guanyar diners. Aleshores, pots posar una comissió per percentatge o una comissió fins i tot plana, dir, doncs, de cada comanda em quedo 5 euros, venguis 2 o venguis 200. Normalment van per comissió. Ja, bueno, és una altra pantalla de les estadístiques on es mostren també doncs, les comandes que s'han fet, les comissions que tens i els venedors que han venut. A l'hora de fer els productes, la fitxa de producte és igual que una botiga normal. No sé si heu tocat WooCommerce. Doncs, només s'afegeix aquesta finestreta que et permet determinar de qui és aquell producte. De quina botiga és aquest. I si ja passem al nínxol SEO, que és això que dèiem del màrqueting d'afiliació, ens trobarem amb que tots hem passat alguna vegada per un site que sigui un nínxol SEO. Si busquem patinets elèctrics amb bona bateria o millors e-books del 2022, normalment acabem amb webs que són tipus així i que al final això és màrqueting d'afiliació. I de vegades no és tan clar, aquesta és molt clara, que estàs anant a Amazon, de vegades sembla una botiga normal o simplement hi ha enllaços i en realitat el que estàs fent és oferir una comissió a la persona que la persona que ha fet la web. Normalment quan fas aquesta compra, a l'hora de pagar, et surt aquesta finestra que et diu ara et redirigirem a Amazon perquè puguis completar el teu pagament. Sí? Amazon simplement necessita que tu hagis fet un compte d'afiliat i et mostrarà doncs, tots els clics que has obtingut, les vendes que s'han fet i la comissió que tens gràcies a les vendes. Els avantatges de fer una web, una botiga online, que en realitat sigui un nínxol SEO, és que tampoc tens stock, perquè tu no el tens ni és dropshipping, ni tan sol tens un contracte amb un proveïdor, tampoc tens magatzem ni tens logística. I al final és més del mateix, estàs competint contra molta més gent que hagi volgut muntar el mateix. Per tant, hem de tenir en compte cuidar molt el SEO, fer una web que a poder ser tingui un blog, que això sempre posiciona més, cuidar molt les fitxes del producte i a veure, d'afiliació podem trobar actualment fins i tot els hostings que tenim aquí de patrocinadors, alguns us oferiran serveis d'afiliació, per tant és una oportunitat. Els més coneguts potser són AliExpress i sobretot Amazon. Necessitem també els coneixements SEO que hem comentat, per això se li diu un nínxol SEO, perquè són, de vegades és més gent SEO que fa això que no pas gent que vulgui muntar una botiga. I necessitem l'enllaç d'afiliació que ens proveirà el nostre servei. En el cas d'Amazon, que és l'exemple que veurem, ja us he comentat que entreu a Amazon Afiliados, us feu el compte, que és molt senzill. I a dalt, quan entreu a qualsevol producte, un cop ja tingueu aquest compte, a dalt us apareix l'opció d'obtenir l'enllaç, tant en text o, si no, en imatge, que apareix així. I vosaltres aquest codi l'agafeu i el porteu a la vostra web i a partir d'allà ja podeu començar a monetitzar-lo. També hi ha l'opció de fer servir un plugin de sincronització d'aquests
enllaços, que el poses, has d'instal·lar també WooCommerce, un cop més és el plugin base que necessitem per qualsevol botiga online, i un cop configurat ens apareix aquest botó a dalt de tot, que és un desplegable, i si no també hi ha un petitó aquí dalt, ho veureu, és un addon que podem posar al navegador, perquè així d'aquesta manera podem estar navegant per Amazon i diem volem posar aquest producte, el vull posar a la meva web de Micrones Baratos, per dir alguna cosa, i directament amb un clic ja li posem. I de moment això és tot. No sé si teniu preguntes. Hola, molt interessant la xerrada. Un dubte que... Bé, jo he intentat fer estones, no? Això que... Ai, no et sento bé des d'aquí. No em sent, crido una mica més. Bueno, a mi el que, quan ho vaig intentar, el que em preocupava era el tema fiscal, no? O sigui, perquè comences a generar ingressos i... De quin mètode parles? Jo vaig provar el dropshipping. Clar, de seguida vens 4, 5, 6 mòbils, fas 3.000 euros, ja estàs fora de la legalitat. Com ho gestiones, això? Com et busques la vida amb això? Clar, això s'hauria de preguntar a algú més de legal. Ja, però jo soc autònoma, perquè ja em dedico a... Aleshores, això ho tinc més fàcil, perquè sí que... Jo ho tinc cobert en aquest sentit. Això, eh? Home, perquè si aconsegueixes anar facturant fins a aquests nivells, és d'esperar que si l'inverteixes una mica més de temps aniràs escalant més. Doncs aleshores potser sí que compensa. A veure, fora de micro et diria que Amazon sí que factura cada mes. Amazon t'ingressa cada mes. Però hi ha d'altres serveis que t'ingressen quan tu demanes. Dius, ara vull cobrar aquesta factura. Aleshores, dius, mira, no m'hi dedico, però aquest mes em faré autònom. Per Amazon em deixen ser venedor sense autònom? Sí. Tu et generes, tu et fas un compte d'afiliat i ja està. Sí, fem servir el micro perquè quedi ben gravat tot. Sí, perdoneu, deia que... Si tu comences a vendre, a fer dropshipping, sigui on sigui, i no estàs donat d'alta com a empresa o com a autònom, et deixen vendre amb una empresa com el Amazon? Depèn. Amazon et deixa, perquè al final tu ets un comissionista, t'està oferint uns interessos i allà tu, la teva fiscalitat. El que dèiem de proveïdors de dropshipping, doncs depèn. Hi ha servidors, hi ha empreses de dropshipping que sí que ho controlen més perquè volen tenir controlat qui ven, però això al final ja és decisió de cada empresa. Ja, però, a veure, lo legal, o sigui, jo parlo perquè jo tinc empresa fa més de 20 anys, llavors, si tu vas amb una empresa a comprar-los, jo, la meva experiència és qualsevol proveïdor demana que tinguis el 030, o sigui, donar els papers legals. Sí. M'estranya que Amazon no demani res. No. Pues llavors, jo t'ho dic, o sigui, si jo fos Hisenda d'Espanya, m'aniria a Amazon i els fotria la clavada de la seva vida. No. Perquè hi haurà, quanta gent hi haurà que no està declarada legalment, que està venent a internet? No, però és que aleshores quan tu facis... Sí, sí, això està clar. Però Amazon no té l'obligació de preguntar legalment si tu estàs donant d'alta. Tindria que tenir-la. Però legalment no. No. No és una obligació. Tindria que tenir-la. Sisplau, quan parleu amb el micròfon, perquè si no, no se sentirà bé i desllogaré. Correcte. En cas que hi hagi debat, si us plau, o el podeu fer a la sala de ponents o el que sigui necessari. Alguna pregunteta més? Hola.
Por ejemplo, yo como tienda, por ejemplo, tengo un proveedor, pero en este caso el proveedor me vende a mí. Pero el link de afiliación, sí, en plan, yo ya no quiero vender los productos en la tienda y ponerlos en la app, ¿cómo se lo pediría? ¿Pero cómo? O sea, por, ¿tú tienes una tienda? Sí, pero, por ejemplo, para pedir el link de afiliación y ponerlo pero en la app... Pero la tienda ya te está ofreciendo este producto a un precio más reducido que el precio de venta, ¿no? Sí, pero claro, son más gastos también. Claro, porque sí. Tienes que comprar el stock. Sí, sí. Bueno, esto sería hablar con el proveedor a ver si te deja hacer dropshipping. Vale, pues nada, gracias. No, no sé. El plugin de Dokkan que has comentado para Marketplace, ¿tiene versión gratuita o es solo versión de pago? Diría o... que tiene versión gratuita. ¿Tiene versión gratuita? Pero limitada, pero ahora te hablo un poco... ¿No lo has utilizado mucho? Sí, sí, ¿sí? Sí lo utilizo a diario, o sea, pago, los ejemplos, ¿no?, que he puesto, pero no soy yo la que paga la web esa. Vale, vale. Yo vale, ahí vale. Me dedico al marketing, me dedico a gestionarlo, pero vale. Diría que es de pago, pero me parece que tiene una versión. Perfecto, vale, merci. Siento no poderte ayudar más. Hola, muchas gracias por la charla. Gracias. Te quería preguntar, igual no lo entendí bien porque no hablo catalán, pero ¿qué plugin me recomiendas para afiliados de un e-commerce que tiene WordPress y una web que serían ahí los enlaces, que también va con WordPress? ¿Pero qué quieres vender? ¿Por Amazon? Afiliados, yo no quiero vender. O sea, lo que quiero hacer, o sea, ofrecer es... tú el afiliado. Eso es. Ostras, pues no sabría qué decirte ahora, ¿eh? No sé si alguien le tiene una respuesta. Sí, uno que te puedo recomendar, y de hecho es el más conocido y el que vas a tener menos problemas de que se integre con otros plugins y tal, se llama Affiliate WP, WP. Es muy conocido, es muy bueno, funciona muy bien, y eso es para el caso que tú vendes un infoproducto, vendes un producto físico, lo que sea, y lo que quieres es tener tus afiliados. Incluso puedes liquidarlas automáticamente, las comisiones, mensualmente a través de PayPal. Funciona muy bien y, como te digo, se integra súper bien con WooCommerce y con la mayoría de los plugins más conocidos de WordPress. Hay otros, pero ese será seguramente el que menos problemas te dé y el que más integraciones tiene. No, es de pago. Sí. Val, moltíssimes gràcies, Maria. Han estat unes preguntes molt interessants i una xerrada molt interessant per aprendre a muntar cosetes amb WooCommerce i començar tot a endinsar-nos en tot aquest món del comerç electrònic. I ja està. Moltíssimes gràcies, Maria. Gràcies. Gràcies.